Bé, primer que res, anem a veure com es fa per crear un formulari utilitzant les eines de Google. Aniríem al cercador i posaríem Google Docs o, si volem, Google Drive, que és el nom més actual de l'eina. Una vegada el cercador ens l'ha trobat, ens haurem de logar utilitzant el nostre nom d'usuari de Gmail i la contrasenya i iniciar la sessió. Aquí ens apareixeran tots els documents que tenim i anirem a l'apartat de crear. Això també ho podem fer utilitzant les eines de Xtech a través de la meva Xtech i el compte de correu, o sigui l'usuari i la contrasenya que tenim per al correu. El procediment serà el mateix perquè actualment Xtech fa servir les mateixes eines que Google, per tant seria anàleg fer-ho d'una manera o de l'altra. Nosaltres, per fer-ho més genèric, ho farem utilitzant les eines de Google. Llavors, com hem dit, una vegada estem dins i ens hem logat, hem d'anar a crear i formulari.